Hola, què tal? Benvinguts a aquesta nova edició de l'informatiu al Telenotícies de la Televisió Sabadell Vallès. Com sempre, arrencarem aquest programa d'informació i d'actualitat fent un repàs precisament de l'actualitat més destacada. El govern català vol aplicar el toc de queda a 158 municipis de tota Catalunya, la mesura que també afecta Sabadell. Prohibirà la mobilitat entre la 1 de la nit i les 6 de la matinada. Els directors generals del Centre d'Esport Sabadell i de Televisió Sabadell Vallès han signat avui un conveni de col·laboració pels propers 3 anys. L'objectiu de l'acord és donar difusió a tota l'activitat del Club Arlequinat. Marta Morell, segona tinenta d'alcaldessa de Sabadell i única regidora del partit a l'Ajuntament, assegura que la seva expulsió ha estat una decisió unilateral i que en cap moment se li ha comunicat. L'alcaldessa Marta Farrés ja ha ratificat el seu càrrec dins el govern municipal. I Badia del Vallès marca el camí de la retirada de l'amiant a Espanya. El municipi ha estat pioner en realitzar un mapa de l'amiant a la ciutat que identifica la presència d'aquest material al parc d'habitatges i també detecta quin és el grau de degradació. Torna el toc de queda a Catalunya. La Generalitat ha demanat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que s'apliqui el toc de queda d'1 de la nit a 6 de la matinada a 158 municipis de tot el país, Sabadell inclòs. Si la sala ho aprova, entrarà en vigor aquesta mesura aquest mateix cap de setmana i tindrà una durada de 7 dies prorrogables. El confinament a Catalunya es va aixecar el 9 de maig a les 12 de la nit. Des d'aleshores no hi ha hagut restriccions horàries que limitessin la mobilitat ni la vida nocturna. Però el repunt del nombre de casos de Covid-19 que s'està produint en les darreres setmanes ha obligat a l'executiu de Pere Aragonès a donar un cop de timó i a tornar a aplicar mesures restrictives per tal d'intentar frenar l'onada de contagis. El toc de queda afecta els municipis de més de 5.000 habitants amb una incidència acumulada igual o superior als 400 casos diagnosticats per cada 100.000 habitants en els darrers 7 dies. També s'inclouen els municipis que estiguin rodejats per altres amb aquests índexs. Per tant, les restriccions de la lliure mobilitat s'aplicaran a tot el Vallès Occidental, Sabadell inclòs, exceptuant Rellinars, Sant Llorenç de Savall i Gallifa. El toc de queda serà complementari a les mesures ja anunciades aquesta setmana que obliguen a tancar qualsevol tipus d'activitat a 2:15 de la nit, que els esdeveniments es facin en públic assegut i que les reunions es limitin a un màxim de 10 persones. Badia del Vallès marca el camí de la retirada de l'amiant a Espanya. Precisament aquest matí, el president Pere Aragonès ha visitat el municipi vallesà que ha elaborat un estudi pioner que identifica la presència d'amiant al parc d'habitatges de tota la ciutat i també detecta el grau de degradació. L'objectiu d'aquest estudi és establir l'ordre prioritari de retirada de l'amiant en funció del seu estat. Gràcies a l'anàlisi domèstic i ambiental que s'ha fet durant els darrers 5 anys en 63 comunitats de veïns i veïnes, s'ha pogut concretar la ubicació de l'amiant, el grau de degradació, el nivell de despreniment de fibres i quin risc suposa per a les persones que resideixen en el parc d'habitatges de Badia. El mapa de l'amiant permet al municipi avançar-se a la normativa estatal. Mitjançant la llei de residus i sòls contaminants que s'està tramitant a Espanya, exigirà als ajuntaments la planificació de la retirada d'aquest tipus de material abans de l'1 de gener de 2023. En aquesta línia, Catalunya aprovarà el Pla Nacional per l'Erradicació de l'Amiant. També es fa una crida a la col·laboració entre el món públic i privat per fer front a aquesta problemàtica. Empreses i institucions, també que des del nostre àmbit d'actuació cal que ens impliquem de forma coordinada, de forma integral i col·laborant, perquè després de 30 anys l'erradicació de l'amiant sigui plenament efectiva. Aprovarem el Pla Nacional per l'Erradicació de l'Amiant i també, evidentment, posarem en marxa un projecte de llei per aconseguir-ho que portarem al Parlament de Catalunya. Els consistoris hauran d'elaborar un cens d'instal·lacions i ubicacions amb amiant, tal i com s'ha fet al municipi vallesà. Una iniciativa molt necessària a Badia del Vallès, tenint en compte que el 100% dels edificis privats de la ciutat construïts als anys 70 per ús residencial tenen amiant. Està present a la totalitat dels edificis que es van construir als anys 70 a la nostra ciutat. 200 edificis, 5.372 habitatges. L'amiant és a tubs de ventilació, és a galeries, on s'estén la roba, davant les finestres de les nostres cuines, a les cobertes dels edificis de Badia des de fa més de 45 anys. El cost de la retirada de l'amiant a la ciutat serà d'aproximadament 4 milions d'euros, una tasca que es prolongarà en el temps entre 4 i 5 anys i que suposa una oportunitat per a generar ocupació. L'estudi estima que es podrien generar uns 1.500 llocs de treball. Els directors generals del Centre d'Esport Sabadell i de Televisió Sabadell Vallès han signat avui un conveni de col·laboració pels propers 3 anys per tal de donar difusió a tota l'activitat del Club Arlequinat, una notícia que com a televisió celebrem especialment.
El director general del Centre d'Esports Sabadell, Bruno Batlle, i la directora de Televisió Sabadell Vallès, Montse Costa, han signat avui el conveni de col·laboració entre el Club Arlequinat i la televisió per als propers 3 anys. Mitjançant aquest conveni, Televisió Sabadell Vallès es compromet a donar la màxima difusió del Centre d'Esports, la seva activitat esportiva, però també la seva vida social, econòmica i relació amb la ciutat. Aquesta temporada la nostra televisió podrà ser present al camp, donar veu als socis, gravar els entrenaments i seguir totes les activitats que facin al club. Per Televisió Sabadell Vallès, la veritat és que és un gran honor poder fer aquest programa de l'Arlequinat i fer una cobertura cada dia del Centre d'Esports Sabadell. L'any que ve, malgrat la baixada de categoria, doncs també és veritat que podrem donar més veu a tothom perquè tindrem la possibilitat d'estar a peu de camp, d'estar a les grades, de parlar amb els socis, i pensem que és una molt bona aposta per la tele, una sinergia que genera entre la tele i el propi club, i també una sinergia conjunta per tota la ciutat, i contribuirem des de la tele amb tot el que puguem perquè la família arlequinada creixi cada dia, perquè des de la tele també som arlequinats. Per Bruno Batlle, aquesta signatura consolida la relació que ja ha començat aquesta primera temporada de la televisió amb la recuperació de l'històric programa dedicat íntegrament al Centre d'Esports Sabadell, l'Arlequinat, presentat pel periodista sabadellenc i arlequinat de tota la vida, Xavi Andreu. Per nosaltres, doncs, aquest conveni amb Televisió Sabadell Vallès és una gran alegria poder-lo haver signat. Ha significat recuperar, doncs, una cobertura televisiva diària del Centre d'Esports Sabadell, un programa històric com l'Arlequinat, presentat pel Xavi Andreu, promogut per la Montse, la seva directora, que la veritat és que per les xifres que m'han dit, doncs, ha estat un èxit, amb la qual cosa, doncs, esperem continuar molt de temps, que puguem col·laborar junts, que ens puguem donar suport i que això sigui bé pel bé de la ciutat, de la televisió i del club. A l'acte de signatura hi ha assistit també la vicepresidenta del Centre d'Esports, Anna Navés, i el presentador Xavi Andreu. I encara pel que fa a l'actualitat del club arlequinat, fa unes hores s'ha fet oficial el traspàs del davanter Gorka Guruceta a la Societat Deportiva Morevieta, equip de segona divisió B. El basc ha jugat aquest any 40 partits amb el Sabadell durant la darrera temporada, on va signar 3 gols i un parell d'assistències. I en política, Marta Morell denuncia irregularitats en la seva expulsió de la formació Lila, la segona tinenta d'alcaldessa de Sabadell, única regidora també del partit a l'Ajuntament. Assegura que ha estat una decisió presa de manera unilateral i que en cap moment se li ha comunicat. L'alcaldessa Marta Farrés ja ha ratificat el seu càrrec dins el govern municipal. La responsable de Feminisme, Benestar Animal i Participació al Consistori s'ha mostrat indignada per les formes i el procediment que han pres la seva formació política. Morell apunta com a responsable a la coordinadora autonòmica de Podem Catalunya, Concepción Abellán. Faig responsable polític directe a Concepción Abellán Carretero, coordinadora autonòmica de Podem, de generar aquesta crisi a Podem Sabadell, i també a la Comissió de Garanties Democràtiques de Podem Catalunya, que ha demostrat una absoluta falta d'independència en la imposició d'aquesta sanció. També alerta que la seva expulsió crea precedents de mala praxi que en un futur es podrien repetir. Podem m'ha posat en una posició d'indefensió absoluta. En altres paraules, han vulnerat el meu dret a defensar-me davant de qualsevol tipus de denúncia. Vull subratllar que penso que es crea un precedent molt perillós que pot afectar altres càrrecs electes, altres càrrecs orgànics o també a militants de Podem, ja que un cop iniciada aquesta mala praxi, doncs, pot ser utilitzada d'una manera continuada contra qualsevol persona. El mal que aquestes pràctiques fan, perquè donen una imatge lamentable del partit, i també perquè els qui diuen que tallar caps és normal a Podem, avui tenen un altre argument. Morell assegura que no deixarà la seva acta de regidora, l'única del partit a l'Ajuntament. Segons informa el digital i Sabadell, militants de diferents corrents dins del partit van denunciar Morell davant la Comissió de Garanties del partit perquè consideren que no ha seguit els procediments habituals en matèria de rendició de comptes i a les consultes prèvies a la presa de decisions de pes que afecten a la imatge de la formació. Seguim posant el focus a l'actualitat local, perquè avui s'ha celebrat la primera edició del Llibre Estiu, una jornada on els llibreters i llibreteres d'aquí i de tot arreu, de tota Catalunya, intenten apropar el món de la lectura a la ciutadania amb diferents actes. A Sabadell, de fet, hi han participat 3 llibreries. L'Abacus de Sabadell, el Llibrerío de Plata i la Llar del Llibre són les 3 llibreries locals que s'han unit a l'iniciativa Llibre Estiu. Amb aquesta jornada, la Cambra del Llibre i el Gremi de Llibreters de Catalunya intenten que els locals de tot Catalunya organitzin diferents actes per apropar la lectura a la ciutadania. En total, arreu del territori català han participat 110 llibreries de 40 ciutats.
Amb l'objectiu principal d'apropar la lectura a la població, les llibreries de Sabadell que s'han sumat a la iniciativa han organitzat diferents actes. És el cas de la Llar del Llibre, que a la tarda ha organitzat una xerrada de feminisme amb l'escriptora sabadellenca Montse Barderi i la política i escriptora Carme Forcadell. La iniciativa sorgeix per dotar l'estiu d'un període on el protagonista sigui el llibre, com ja passa a la primavera amb el Sant Jordi. Joan Fàbregas, responsable de la Llar del Llibre, explica la importància d'aquest dia. Que tenim diversos períodes l'any que més o menys doncs es fan activitats o apropen això, com pot ser la Setmana del Llibre en Català, després el Nadal, evidentment, després el Sant Jordi, però l'estiu quedava com molt descobert, no? Llavors, l'any passat, com que es va haver de traslladar el Sant Jordi a l'estiu i va anar bé, però bastant bé, doncs hem pensat que aquest any també, o aquest any i en anys propers, seria interessant fer això, el llibre estiu, que és una manera de recordar una altra vegada als nostres estimats clients que les llibreries existeixen i que és una bona temporada, una bona ocasió per llegir. El Joan espera una bona jornada, tot i que admet la precipitació al muntar aquest nou esdeveniment que encara manca d'experiència. I per això ja parla d'una segona edició l'any vinent, on gràcies a l'experiència prèvia es pugui organitzar actes encara millor. Home, jo espero i desitjo que molt bé, el que passa és que ja et dic que és el primer any i com totes les coses el primer any no sabem massa ni com acabar-ho de muntar, ni com acabar-ho de fer, ni com reaccionar la gent. I que això, amb l'experiència d'aquest any, l'any que ve podrem millorar i fer altres coses, no? Perquè tothom pugui gaudir de les paradetes del llibre estiu, els locals tancaran entre les 10 i les 11 de la nit, pel que no hi ha excusa per passar una bona estona i gaudir de la literatura. L'Ajuntament de Sabadell ha començat ja les obres per millorar la senyalització horitzontal de l'eix central. Fins a mitjans d'agost es repintaran passos de vianants, senyals d'estop i les senyals dels límits de velocitat de les avingudes de Barberà i la Rambla, entre d'altres. Els treballs es realitzaran a la nit per minimitzar les possibles afectacions que pugui tenir entre el veïnat, ja que és el moment amb menor volum de trànsit. L'Ajuntament de Sabadell ja ha assegurat que, un cop finalitzats aquests treballs, continuarà executant tasques de repintat a altres eixos i carrers de la ciutat. I parlem ara de sostenibilitat, perquè la indústria tèxtil és considerada una de les més contaminants arreu del món. Però hi ha una empresa a la nostra comarca, entre Santa Perpètua i Polinyà, que fa més de 3 dècades que es dedica a fer de la seva tasca un afer molt sostenible. Nosaltres ja fa molts anys que estem treballant en aquesta línia d'intentar ser més sostenibles, adaptant-se a les necessitats del segle XXI i sobretot no al del principi del segle XXI, sinó a la de la meitat del segle XXI. Abel, i aleshores com heu fet això? Com heu adaptat aquesta empresa a tota la necessitat actual de sostenibilitat que requerim? Nosaltres ja de fa temps estem intentant, com tot el tèxtil d'aquest país, anar evolucionant a cada una de les crisis que ha anat succeint cada 10 anys amb el tèxtil. Han sigut les crisis de l'energia, les crisis del petroli, les crisis laborals, ara últimament ha sigut una crisi més de pandèmica, i darrere està venint la crisi de sostenibilitat. Nosaltres intentem fer tot el procés, des de la matèria primera, amb materials sostenibles i reciclables, fabricant amb un ecodisseny, amb les millors tecnologies disponibles, per fer un producte sostenible i que pugui ser reutilitzat moltes vegades i al final de la seva vida útil poder-ho reciclar. Ara comentaves la crisi sanitària que estem vivint i, per cert, vosaltres vau ser dels primers, no?, en poder doncs, oferir aquest material sanitari arreu dels hospitals. Com va anar tot plegat? Sí, és veritat. Jo vaig rebre una trucada, encara un recordo, un dissabte a la tarda d'un metge demanant que se'ls havien acabat les bosses de basura als hospitals i que si podia fer-li bates. Clar, nosaltres no fabricàvem confecció, nosaltres només fabricàvem teixit. Però al tindre tots els nostres clients totalment tancats, vam anar trucant client a client els més propers inicialment i després vam obrir quasi bé a 13-14 clústers per tot el país de confecció i detall i vam acabar fabricant en qüestió d'unes 3 setmanes, una cosa així, 23.500 bates cada dia amb unes 1.700 persones confeccionant a darrere, més les 200 persones que tenim aquí a planta. Fabricant bàsicament bates de material sanitari inicialment, després vam seguir fent mascaretes i ara fem tot tipus de material sanitari amb el concepte procedent de material reciclat, que sigui reutilitzable i que després es pugui reciclar amb la seva vida útil per competir contra el material d'un sol ús de polipropilè que bàsicament ve de Xina.
I no tan sols teniu cura dels materials que feu servir, sinó també a la vostra pròpia empresa, a la vostra pròpia planta de producció, també teniu tota una infraestructura, Abel, que explica'ns, de zero a final, té en compte doncs, tot aquest impacte mediambiental. Correcte, nosaltres fabriquem tot en proximitat, tot el procés de fabricació, des del fil, el plegador, el teixit, la tintoreria i inclús la confecció per material sanitari. Ho fem tot amb energia 100% verda, via les plaques fotovoltaiques que tenim al sostre o via un PPA que tenim amb un parc fotovoltaic que tenim a Badajoz. Tota l'aigua que fem servir és d'origen pluvial per evitar consumir cap tipus d'aigua potable i inclús reduir l'impacte al màxim de lo que seria les aigües freàtiques. I tot el procés amb el mínim desplaçament possible de transports, per això ho fem tot a la mateixa planta. L'esport sabadellenc està d'enhorabona perquè enguany tindrà una gran varietat de representació als Jocs Olímpics que celebraran a Tòquio d'aquí pocs dies, pràcticament a finals del mes de juliol, on començaran ja les competicions. Avui, a més, nosaltres aquí a la Televisió Sabadell Vallès tenim l'enorme plaer de poder parlar amb un d'ells, amb un dels cridats a poder anar amb la selecció, en aquest cas, d'hoquei gespa. Ell és l'Albert Bertran, jugador de l'Atlètic Terrassa, que ha estat seleccionat pel seleccionador Fred Soyez. Avui ens acompanya per poder parlar d'aquesta experiència, aquesta primera vegada que pot anar a uns Jocs Olímpics. Ho va intentar, es va quedar a les portes del Zarrillo aquest any, doncs sí que podrà gaudir d'aquest viatge, d'aquesta experiència olímpica a Tòquio. Albert, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Hola, moltes gràcies. Què tal, com estem? Doncs amb ganes de saber. Tota una vida dedicada a l'hoquei gespa de l'Albert, tot i que pot semblar una mica estrany, va començar combinant també amb el futbol sala, al final, per temes de família i de més, acaba decantant per l'esport que l'ha portat doncs, a gaudir i a ser finalment aquest any olímpic. Com et sents? És la pregunta del milió. Com ho estàs vivint, aquesta selecció? Doncs, la veritat, encara no m'han fet el càrrec, perquè vulguis o no, ara estic a casa i fins que no agafi en l'avió cap a Tòquio doncs no estarem segurs al que hi vaig, perquè mai se sap amb el tema doncs, amb el de la pandèmia i tot. Però bé, molt content, amb molta il·lusió i a intentar-ho doncs, disfrutar-ho al màxim. Clar, avui l'Albert no ens pot acompanyar perquè està a casa, confinat, és un dels requisits que demana l'organització dels Jocs Olímpics als esportistes que viatgin a Tòquio. Com està anant? És una mica estrany, no tot plegat? Sí, és molt engorrós, bàsicament perquè portes tota una preparació doncs, amb tot l'equip i amb tot l'estaf i tot. I ara doncs, està sent, doncs, perquè estem aquí 4 dies a casa, abans doncs, de marxar cap allà, i estan sent bastant durs perquè clar, són 4 dies, al qual doncs, jo vinc ara, per exemple, amb els meus pares, i clar, ha d'haver-hi el mínim contacte, els hem fet fer PCRs també, bueno, tots els pares i amb la gent doncs, amb els que tens contacte, doncs per, diguéssim, reduir aquest contacte i que no et puguis contagiar, no? Per tant, també aquest factor psicològic entenc que també s'haurà doncs, de treballar força bé des de l'estaf, des del que és l'equip, remar tots, fer molta pinya perquè no serà senzill. A més, hem de recordar que aquests Jocs Olímpics doncs, no tindran públic precisament no, pel mateix, per aquest repunt de contagis que està doncs, havent amb les noves variants. Entenc, però, que de totes, l'objectiu és emportar-se la medalla d'or, perquè a més molts dels teus companys van estar ja als Jocs de Pequín, dels 2008, van estar molt a prova, es van emportar la plata. Exacte. Bàsicament, el nostre objectiu no, és aconseguir aquesta medalla d'or, però sí que és veritat doncs, que altres seleccions doncs, ho estan fent molt bé i tenen doncs, una generació doncs, al qual doncs, és molt difícil de batre, però tot i així crec que també podem fer alguna cosa molt important en els Jocs i crec doncs, que Espanya és un equip doncs, que es pot tenir en compte fins al final i que donarem tot i que competirem fins al final. Ara ho comentaves, aquest mateix dissabte que ja poseu rumb cap a Japó, cap a Tòquio, doncs fa tot just uns dies veu fer un partit de preparació contra l'Argentina, serà precisament la selecció contra qui debutareu el 24, que és quan comença ja els Jocs Olímpics. En aquest cas, doncs, en el partit més de preparació, podríem dir amistós, però sabem que ara amistós n'hi ha poc, veu emportar-vos la victòria. Creus que es podrà repetir aquest resultat en l'estrena? A veure, sí, home, esperem que sí, no? Sí que és cert doncs, que ells també venien
venint directament des d'Argentina i que vulguis o no, doncs, amb les condicions, doncs, no eren les més òptimes per al partit. Però jo penso que, ostres, doncs, que vàrem fer un partit molt seriós i que vam donar-ho tot i que vam fer, doncs, el que havíem de fer i que segurament farem en el partit dels jocs, no? que és anar-los allà a pressionar i que tinguin, doncs, que no puguin sortir en bola, i que és el que vam fer aquí a València, que és almenys jugar aquest amistós i que és el que ens va funcionar, i que crec que, doncs, que podem fer-los molt de mal i que podem endur aquesta victòria. Important, segur, poder començar amb una primera victòria, amb aquest tanteig previ que va haver entre totes dues seleccions. Recordem que el grup d'Espanya és un dels grups més forts, perquè també té Nova Zelanda, la Índia, Austràlia, més l'anfitriona Japó i Argentina, que ara ho comentàvem. Moltes d'elles, de fet, estan per sobre vostra del rànquing de la federació. Això us suposa, sí, doncs, un repte major? Teniu encara més ganes d'afrontar aquests Jocs Olímpics? Sí, jo penso que també ara mateix, doncs, podem jugar el joc aquest, doncs, el de l'Underdog, no? Que el que diuen els anglesos, doncs els que no som els favorits, i que amb la nostra actitud més latina, no? Que al final és lluitar fins al final, doncs sempre tothom ens té en compte, perquè vulguis o no, sí que potser som els penúltims en el rànquing en el que ens ha tocat en el grup, però sempre estem allà i sempre estem allà en competint, no? I crec que això és el més important, que no se'ns dona mort fins al pitido final, i que, doncs, crec que podem guanyar a qualsevol equip perfectament i crec que, doncs, que se'ns ha de tenir en compte per aquest motiu, no? És important. Primer de tot, aquesta fase de grups, passar entre les quatre primers, poder classificar i anar, doncs, passet a passet, no? Suposo, partit a partit, com s'acostuma a dir, per poder anar avançant fins al final. No sé, quin ambient es respira dins de la concentració amb els companys? Heu pogut parlar també amb els entrenadors, l'estaf, una mica, quines sensacions teniu? Bueno, tot l'estaf i tot l'equip, bàsicament, tenim en l'objectiu, no?, el de passar de grups i anar a quarts, no?, que és el partit més important i és el que decidirà, no?, si passes a les semifinals o no. Llavors, clar, vulguis o no, és molt important aquest partit, el de quarts, perquè és el partit decisiu i és el de vida o mort el que et fa passar a les semifinals. Llavors, ja a les semifinals, doncs, jugues contra els quatre equips, doncs, que estan allà, doncs, són top, són del Mundial, i llavors ja és jugar, no? És a dir, doncs, fes el que puguis, i si hi ha la sort, doncs, de poder guanyar aquest partit, doncs ja plantes a la final, no? I tots estem molt d'acord, doncs, que el partit de quarts és molt decisiu i és el qual, doncs, estem lluitant i tenim el focus en aquest partit, doncs, per tirar-lo endavant, no? Segur que tots els seguidors i les famílies, tot i que no puguin estar presents, des de casa us estan enviant tot l'escalf i tots els ànims. Hem de repassar també la trajectòria de l'Albert Beltrán, fem una miqueta posar en context a la gent que ens està veient. Portes 8 temporades, doncs, aquí a l'Atlètic Terrassa, amb un petit break de dues temporades que vas marxar a Holanda per tema d'estudis, però si ens remuntem encara més enllà, a l'inici, no? Aquests inicis que marquen, imagina't, estem parlant amb un jugador d'hoquei gespa professional que ha sigut escollit pels Jocs Olímpics, però que al principi de tot no ho tenia del tot clar, perquè combinaves, no?, aquest futbol sala i l'hoquei gespa. Què va decantar la balança? Bueno, bàsicament és una història bastant divertida, perquè jo jugava en el futbol sala amb el col·le, amb l'escola Pia, i les meves germanes, doncs, ja van començar a jugar en l'Atlètic Terrassa, ¿vale? Jo sempre cada estiu, doncs, anàvem tots, doncs, a l'estiu en el campus, en el de l'Atlètic, perquè sempre érem socis, perquè el meu avi jugava tenis allà. I com que bàsicament tot el nostre esport en el de futbol sala es concentrava més a Sabadell i el de les meves germanes, doncs, a Terrassa, els meus pares van dir: tu, millor juntem-los tots, i perquè si no serà tots un dia anem a un i un altre anem a l'altre i no arribem tot. Així que em van apuntar també a anar a l'Atlètic a hockey, i allà em vaig quedar.
Meravelloses causalitats, no?, de la vida, Albert, sí. De vegades que, ostres, mira, suposo que és una miqueta l'atzar o el destí que et va portar a escollir aquest camí. Al final, el Club Atlètic Terrassa, que suposo que ha tingut un pes important, no?, en formar i en arribar a ser el jugador que ets avui. Exacte, sí. Bàsicament, aquí a Terrassa es centra molt en l'escola, diguéssim, en l'acadèmia de hockey, vale?, en els nens petits. I perquè vulguis o no, Espanya, bueno, bàsicament tots els esportistes en els d'Espanya són, bueno, tots els bons són d'aquí a Terrassa, i és perquè bàsicament tot aquest nucli en el de Terrassa es centra en la formació, no?, d'aquests jugadors, i de que creixin i de que tinguin doncs les eines o que es formin mentalment i a part també físicament i tècnicament per, diguéssim, competir amb altres seleccions, no? Perquè, vulguis o no, a Espanya hi ha potser unes 17.000 fitxes, mentre que altres països com Holanda, Bèlgica, que són també potències mundials, doncs tenen més de 100.000. I clar, i vulguis o no, a competir 17.000 fitxes amb 100.000 fitxes, vull dir, la quantitat fa la qualitat, no? I en el nostre cas, en el d'Espanya, i més aquí a Catalunya, a Terrassa, que fan una labor molt important perquè tu puguis competir contra aquestes seleccions que tenen jugadors increïblement bons, doncs és de mirar i de treure's en el barret, no? I tan important la funció que fa, doncs, l'esport base, no?, en aquest sentit. Nosaltres confiem, però, en la selecció. Segur que traureu un gran resultat. Molt bon viatge, Albert, a Tòquio, que sigui lleu, i doncs, molta sort també de cara a aquesta estrena el dia 24. Moltes gràcies per tot. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem demà per fer l'últim informatiu d'aquesta temporada. De moment, fins abans, seguirem actualitzant a les xarxes socials i a la pàgina web, i també us portarem tota la informació del que hagi passat durant el dia. Gràcies per acompanyar-nos i per la confiança.